L'any 2013 ha deixat aigua freda una notícia que lamentablement es recordarà durant molt temps al poble. L'accident de trànsit mortal de mitjans de desembre en què quatre persones d'una mateixa família van morir. Un accident que va provocar una reacció de suport unànim als familiars per part dels veïns i les entitats del poble que es van volcar en un acte de record al camp de futbol. L'accident de la família El Hadouti va tenir lloc dissabte a les C-17 al terme de les Lloses, al Ripollès. Encara s'estan investigant les causes de l'accident, tot i que els primers indicis semblen indicar que la boira, la humitat i segurament el glaç haurien provocat el sinistre. La furgoneta on anaven els pares i els dos fills ha sortit de la carretera, ha xocat contra la barrera de protecció i ha caigut al riu. Es tracta d'un punt on ja hi ha hagut algun altre accident, cosa que ha fet que els alcaldes de la zona tornin a reclamar millores. Doncs aquest punt, que realment s'ha demostrat lamentablement el que molts possiblement ja vèiem o comentàvem, de que era un punt doncs, amb risc, s'ha doncs convertit realment en un punt extremadament negre en aquests moments. No? L'accident va obligar a mobilitzar un ampli desplegament d'equips d'emergència i van intervenir els serveis d'emergències mèdiques, Mossos d'Esquadra i bombers, així com diverses dotacions subaquàtiques i de rescats de muntanya. La C-17 va estar tallada durant més d'una hora. Gairebé les plantilles senceres dels 6 equips de la Unió Esportiva Aiguafreda han sortit al centre del camp de futbol per acomiadar la família El Hadouti, que dissabte va morir en un accident de trànsit al terme municipal de les Lloses, al Ripollès. Dues samarretes amb els noms dels nens que jugaven al club han presidit l'acte que ha omplert les grades del camp de futbol amb més de 400 persones. Des del club hem intentat fer un acte emotiu, donar opció a participar doncs, tothom que tingués voluntat i ganes de dir alguna cosa, i en el qual doncs, no hem mirat ni cultures ni religió. Tothom ha participat, com ha pogut comprovar, en un acte de poble i de família, que és el que som tots plegats, una gran família. L'alcalde també ha destacat la integració de la família al poble i ha explicat que encara s'estan investigant les causes de l'accident. Ha apuntat, però, una barreja de factors, el glaç de la carretera, el desgast de les rodes del vehicle i la facilitat amb la qual va cedir la tanca que va precipitar el cotxe al riu. Sobre la repatriació dels cossos, ha dit que la Generalitat i el Consolat del Marroc estan enllestint les últimes gestions. La família tenia una assegurança que facilita els tràmits. Aleshores, el que estem fent, el govern de la Generalitat i el Consolat de Marroc, és facilitar el fet de que tota la documentació, la burocràcia, tots els papers circulin i estiguin a punt el més aviat millor perquè puguin ser traslladats doncs, cap a aquest país, cap a Marroc. Les diferents autoritats que han parlat en l'acte han volgut ressaltar el missatge de les samarretes que portaven els companys dels nens, sempre amb vosaltres. L'homenatge ha acabat amb tots els assistents entonant la vall del riu Vermell. En l'apartat d'obres i projectes engegats aquest any, cal destacar que s'ha començat a arreglar la segona planta de l'edifici de l'Ajuntament, que tenia aluminosi. També s'han canviat els arbres de la carretera, que s'han substituït per una espècie més habituada al clima del municipi. A final d'aquest any, Aiguafreda també ha engegat un projecte de recollida de roba porta a porta. Avui la Montse, a part de deixar la bossa de deixalles orgàniques a la porta de casa, també hi deixarà una bossa amb roba usada. És el nou pla pilot que posa en marxa Aiguafreda amb el suport de la Mancomunitat La Plana. Es poden llançar tot tipus de teixits que ja no siguin utilitzables. Tot tipus de roba que sigui per llançar, o sabates velles, bosses de casa, roba de la llar, i llavors es porta en una planta de triatge especialitzada, es torna a reutilitzar tot el que es pot de la roba i el que no, doncs llavors es llença directament en l'abocador que pertoca. La planta de triatge tèxtil especialitzada treballarà perquè es puguin tornar a portar el 50% d'aquests teixits. El 40% retornarà en forma de matèria primera a la indústria i el 10% restant és difícil reaprofitar-lo i sol ser destruït. Aquest tipus de deixalles s'afegeixen a totes les que ja es recullen porta a porta a Aiguafreda. Rentabilitzar tot el temps que es pugui amb els diferents tipus de recollida que hi ha durant la setmana i implementar aquesta com una nova recollida. La roba s'ha de deixar a la porta de casa entre les 8 i les 10 del vespre, però el camió la recull a partir de les 6 del matí. El pla pilot ha començat aquesta setmana a tots els pobles de la Mancomunitat La Plana i es preveu tornar a fer d'aquí a mig any.
És un dels nous arbres que s'està plantant a la carretera d'Aigua Freda. L'Ajuntament ha decidit substituir els vells, com aquest, pels problemes que causen les seves arrels. Se n'arrencaran 117 i se n'afegiran una vintena més. Són uns arbres que tenen una arrel molt potent, creixen molt i aleshores estan generant ja des de fa anys molts problemes. La qual cosa vol dir que una tercera part dels arbres que hi havia els hem hagut de treure perquè rebenten la vorera i trenquen els serveis que passen per les voreres. Aquests arbres es van plantar fa 17 anys, però el temps ha demostrat que no eren els més adequats per un lloc amb asfalt. Per això ara se n'han triat uns d'autòctons. Més petits, amb una arrel, diguem, que creix menys, més adaptats, uns arbres que no emmalalteixen amb aquest clima que tenim aquí, Aigua Freda, i aleshores, a més, que fan flor. Per tant, aquest any segurament no hi serem a temps, però són uns arbres que durant la primavera, i a més hi ha flor de dos colors. Per tant, durant la primavera doncs, faran donar una imatge en aquesta carretera convertida, diguem, en passeig al mig del poble, donant una imatge bonica. L'actuació costa uns 25.000 euros i s'acabarà abans d'un mes. Els arbres vells es guardaran per fer llenya, que s'aprofitarà a l'hivern per diverses festes. En educació, el 2013 ha estat l'any que ha permès a Aigua Freda centralitzar tots els serveis educatius en un únic edifici. Després d'acabar les obres de l'Escola Nova, tots els nens de P3 a 6è ja fan classe al mateix centre. Fins i tot l'Escola de Música Municipal també s'ha traslladat en un nou edifici i ha deixat Can Vallit, on hi havia problemes estructurals. Els alumnes de parvulari de l'Escola La Muntanya d'Aigua Freda ja són a l'edifici nou. Per primer cop, tots els alumnes del centre fan classe al mateix edifici i van arribar la setmana passada i ja hi troben molts beneficis. Les diferències que hem notat amb el grup ha estat la instal·lació, aules noves. Allà nosaltres, els de P3 i els de P4, estàvem en barracons i hem notat amb la instal·lació. I amb comoditats, bueno, doncs sí, hem notat amb comoditat de cara als pares, sobretot perquè hi havia els pares que tenien nens a dalt i nens a baix, havien de córrer molt tant al migdia com a la tarda, ara no. Ara primer ens venen a recollir a nosaltres i després recollen els grans, sortim per portes properes. Fins ara els més petits estaven en un edifici a 500 metres del central. Estar al mateix lloc també els facilita les relacions entre els mestres. Un altre dels avantatges és el pati. Tenim molt de sol al pati, hi havia un tros de pati allà que era bac, ara no, ara tenim molt de sol. Potser la terra per ells els hi va molt millor, perquè poden fer molta sorra fina i poden fer molts jocs amb les galledes i les pales. Ara a l'Escola Nova només li queda un pas, que s'acabi de rehabilitar l'edifici antic i que puguin fer ús de les aules especials. Fa dues setmanes que l'Escola de Música Clau de Sol d'Aigua Freda s'ha traslladat a un dels nous edificis de l'Escola La Muntanya. El canvi per professors i alumnes és més que notable, sobretot ara que ha arribat el fred. El canvi més fort és d'humitat, que teníem allà a Can Vallit, al Sona Casa Vella, i també de calefacció, que com totes les instal·lacions eren tan antigues que no podien ni posar dues estufes a l'hora perquè ja saltava tot. I això és el que més he notat, aquí estem molt bé, la veritat. I a més, per exemple, el terra és tot llis, igual, no? Es pot posar un piano i no fa cloc-cloc-cloc o les taules, no queden coixes, perquè, bueno, clar, tot és nou i és genial. Aquest canvi ha estat molt bé perquè les classes d'allà eren bastant petites i més fredes, i aquí cabem tots i, bueno, és agradable. Doncs aquí hi ha calefacció i les aules són més grans. L'Ajuntament ja tenia al cap fer aquest trasllat per poder tenir tots els serveis educatius del poble en un mateix edifici, però la mudança s'ha avançat per l'estat de Can Vallit, el lloc on hi havia l'Escola de Música fins ara. Van esfondrar-se una part d'una viga, de l'embigat de dalt, això es va apuntalar, es va arreglar i està resolt el problema, però és una solució temporal. Llavors les humitats que hi havia també, especialment a una de les dues parets, feia que entressin goteres en un lateral i tot això s'ha de rehabilitar, evidentment. I ara aquestes no eren les millors condicions perquè els nens continuessin allà, no? L'Ajuntament està estudiant ara la reforma de la coberta, però de moment no sap quan es farà per falta de pressupost. Tampoc està decidit encara quin ús tindrà aquest equipament.
Aquest any també ha servit aigua freda per començar a posar en valor el conjunt monumental d'aigua freda de dalt. Després de descobrir restes arqueològiques del segle VI a la cripta, s'hi vol fer una campanya per trobar l'església del mateix període. A més, també en l'apartat patrimonial, l'Ajuntament ha creat les jornades prehistòriques per potenciar i donar a conèixer els dòlmens que hi ha al voltant del municipi. 6 veïns d'Aiguafreda participen al camp de treball que es fa durant aquesta setmana Aiguafreda de Dalt. La seva feina consisteix en preparar el terreny per quan hi entrin els arqueòlegs a la tardor. La hipòtesi diu que es troben sobre l'antiga església vinculada a la cripta que hi ha darrere d'aquesta porta. És com un meló, això. Fins que l'obrim no ho sabem. Però la hipòtesi de treball és que sortirà les restes, que poden ser mínimes o poden ser màximes, però sortiran les restes d'aquesta església vinculada a la cripta dels segles 6, 7, 8. Possiblement sortirà això. A més, amb el pas d'un camí, d'una època indeterminada, però que l'any 1000 ja hi és. Excavar per veure si trobo algunes coses, però només hem trobat vidre, carbó, ceràmica i algunes teules. Són restes de l'enderroc d'una antiga rectoria que es van compactar durant els treballs de restauració dels anys 60. Segons els documents de consagració de l'església actual, la seva predecessora hauria d'estar sota l'enderroc. Des de fa 10 mesos, quan es va revisar aquesta documentació, l'Ajuntament no ha deixat de treballar perquè es pugui excavar la zona. Que ens pensàvem tots doncs, que tenia 1114 anys, però que resulta que aquí hi ha vestigis doncs, del segle VI i VII. El valor històric del que anirem trobant jo crec que serà importantíssim pel nostre municipi, per Aiguafreda, i a més importantíssim pel nostre país, per Catalunya, perquè estem en un indret doncs, molt important històricament del nostre país. Si es troba a l'església antiga, es tractaria d'un dels edificis eclesiàstics més antics de la comarca i sense gaires precedents. És el gran dòlmen d'Aiguafreda, conegut també com a dòlmen de Can Brull. És la resta neolítica més important del municipi. Aquest dimecres, Aiguafreda començarà unes jornades per donar a conèixer el patrimoni cultural d'aquesta època i també de la història romana. Aiguafreda compta amb un patrimoni prehistòric notable, tot i que és d'extensió petita, i degut a que hi ha hagut persones que han vingut al poble interessades i també hi ha hagut, diguem-ne, un interès per part de gent del mateix poble, hem decidit fer aquestes jornades, no? Potser darrerament no han tingut pels especialistes tant interès com restes molt més reculades en el temps, però són les que tenim aquí i són potser les més vistoses. I llavors és un fet, diguem-ne, patrimonial, un dolmen, que té el seu atractiu. Sota el nom de la prehistòria als romans a Aiguafreda i a la Vall del Congost, la primera activitat serà aquest dimecres. Un taller sobre arqueologia permetrà descobrir els secrets d'aquesta feina. La proposta estrella serà dissabte 10 de novembre amb una excursió per donar a conèixer els tres dòlmens del municipi, una proposta que interessa els turistes que arriben al poble. Hi ha gent que ve per rutes culturals. I aquesta és una ruta plenament cultural que enllaça tota la Serra de l'Arca des del fons de la vall fins al municipi del Brull i es va passant per diferents restes dolmèniques. Algunes molt vistoses, certament, d'altres no ho són tant perquè amb el temps han quedat derruïdes, però que amb un especialista al costat que t'ho expliqui et fa veure allò que potser tu, caminant pel costat, no veuries. Les jornades es tancaran dimarts 12 de novembre amb una conferència sobre els romans a la Vall del Congost. En cultura, Aiguafreda ha tornat a celebrar les seves festes més tradicionals, com la trobada de gegants, que aquest any han celebrat el 30è aniversari, i també la Fira dels Tastets, la Fira de Nadal, la Fira d'Herbes Ramalleres i la Festa Major, una celebració que aquest any ha tornat a comptar amb la participació del grup d'Aiguafreda, els Catarres. El Guifré el Pilós i la baronesa de Cruïlles han estat els protagonistes de la trobada de gegants d'Aiguafreda. Ells han liderat la desfilada de la quinzena de colles que han passejat pel centre de la població aquest diumenge. Agrupacions vingudes a tot Catalunya no s'han volgut perdre la celebració dels 30 anys d'aquesta parella, que ho han commemorat ensenyant com ballen. Teníem por perquè sent tantes colles, vull dir, sempre es pot enredarir i poden haver-hi entrebancs, però ha anat molt bé, perquè hem arribat d'hora a plaça, la gent està contenta, vull dir, no s'ha fet llarga, i això és molt perquè quan vas por ahí et trobes moltes cercaviles que es fan passadetes. Després de la cercavila, els gegants han arribat a la plaça de l'Ajuntament. Aquí han tornat a ballar davant l'atenta mirada dels centenars de persones que omplien la plaça. Colles de la comarca, però també del Vallès Occidental, d'Osona i del Baix Llobregat, han demostrat la força d'aquesta tradició.
Aquestes trobades geganteres a mi m'agraden molt, perquè hi ha una barreja doncs, de la gent de dels diferents municipis i que tothom fa pinya envoltant de les tradicions del nostre país. La 23a trobada ha acabat amb una espectacular ballada conjunta de tots els gegants al ritme dels grallers i els timbalers que han participat. La celebració gegantera continuarà el pròxim 8 de desembre amb un esmorzar pels que han passat per la colla i una desfilada pels carrers d'Aiguafreda. El pavelló de Can Plantada d'Aiguafreda s'ha omplert de gom a gom aquest divendres a la tarda i l'ocasió s'ho mereixia. Un dels actes estrella de la Festa Major de Quintos d'enguany ha estat l'actuació del grup més famós del municipi, els Catarres. Per nosaltres és un honor poder venir aquí i muntar, ser part de la Festa Major i bueno, el que ens ho vam proposar, vam dir que sí, totalment gratis. Estem encantadíssims no, de potenciar aquesta Festa Major que tenim, que mola bastant. Hem flipat bastant que hi hagi tanta gent tan d'hora, a les 7 de la tarda, un divendres, o sigui que ha vingut gent de fora, ara que ens va trobar gent de Mataró, de Lleida, no sé on, sí, estem molt contents. I és que l'horari del concert ha estat també un fantàstic reclam, no només per la gent arribada d'altres pobles, sinó també per a públics de totes les edats, que han ballat i cantat les cançons més conegudes dels Catarres. Farem el concert que portem fent aquesta gira, que és la gira de presentació del nostre segon disc, que és Postals, i són cançons, les cançons que ens agraden més del primer disc, ens agraden més tocar en directe del primer disc, i la majoria de cançons d'aquest segon disc. I hem de dir que farem un espectacle una mica diferent perquè portem una mica més de... com es diu això? Pirotècnia? No, pirotècnia no, seria... 12 quilos de confeti, bàsicament. Molts confetis, i la gent fliparà, serà un mar de confeti. I la gent ha gaudit al màxim del concert, un dels actes més multitudinaris d'aquesta Festa Major de Quintos. Durant aquest any, Aiguafreda també ha començat a embastar projectes que s'hauran de desenvolupar aquest 2014. En destaquen la instal·lació de la caldera de biomassa i amb què es convertiran les antigues escoles. En aquests terrenys, darrere del pavelló d'Aiguafreda, es col·locarà una caldera de biomassa de grans dimensions. L'Ajuntament aposta així per escalfar tots els edificis municipals, cremant cada any unes 600 tones d'estella extreta dels boscos del Montseny. El que volem és consumir precisament l'estella provinent dels boscos del Montseny per complir aquest doble triple objectiu, que seria, diguem, prevenció d'incendis, bàsicament, essencialment, estalvi energètic i un retorn, diguem, a les energies naturals, una convivència de nou amb el nostre entorn, amb el medi natural. Ara l'Ajuntament disposa de 4 calderes similars a aquesta per escalfar les dependències municipals amb un cost desmesurat, ja que depenen del gasoil i del gas natural, dos combustibles amb tendències de preus sempre a l'alça. Es calcula que la instal·lació de la caldera de biomassa suposarà un estalvi del 50% en costos energètics. Tenim unes despeses energètiques importantíssimes, exagerades, i hem de buscar la forma de reduir aquestes despeses. Hem de retornar una mica als orígens, doncs, sobretot aquests municipis que estem vivint tan vinculats a les muntanyes, que formem part, per exemple, com Aiguafreda, del Parc del Montseny, no? Anys endarrere, quan jo era petit, doncs, l'energia pràcticament ens sortia tota del medi natural. Aiguafreda segueix els passos del municipi veí del Brull, que ja fa 4 anys que disposa d'una caldera de biomassa municipal. Es calcula que les obres de la instal·lació i la canalització de la caldera d'Aiguafreda començaran d'aquí a un any i que es podria posar en marxa l'hivern del 2014. L'edifici de les antigues escoles d'Aiguafreda es convertirà en un centre cultural. L'Ajuntament ha demanat al Departament d'Ensenyament la desafecció de l'edifici per poder-ne canviar l'ús. La intenció del consistori és ubicar la biblioteca, que s'ha quedat petita, en aquesta part de la casa i deixar el pati, per més endavant, construir-hi un teatre. A més, estudia traslladar el consultori en aquesta cantonada.
encara que no sigui un tema cultural, com que l'espai és molt cèntric i dona per força, estem estudiant si traslladar-hi el centre d'atenció mèdica d'Aiguafreda, perquè també s'ha quedat petit on està, que està en el casal de la gent gran, i aleshores el casal de la gent gran quedaria més tot per activitats de gent gran. Les obres es faran per passos i depenent de les subvencions que s'aconsegueixin. Primer es rehabilitarà l'edifici que es va construir als anys 20 i que està protegit. S'haurà d'anar fent com tot d'una manera, diguem, per un ordre de prioritats i d'una forma escalonada, evidentment amb subvencions que ens puguin arribar de Diputació o del Pla d'Obres i Serveis per una banda i amb la petita part que hi pugui anar posant l'Ajuntament cada any. L'alcalde creu que cal una actuació urgent per arreglar la teulada i evitar que l'edifici es deteriori més. El projecte s'ha començat a treballar ara, un mes després que els alumnes d'educació infantil de l'Escola La Muntanya s'hagin traslladat al nou centre escolar. Aquesta és només una tria de les notícies més destacades d'aquest 2013 a Aiguafreda. Ara l'equip d'informatius de BOTV seguirà treballant per explicar-vos totes les novetats d'aquest nou any. Moltes gràcies i que passeu un bon 2014.